Molt bon dia a tothom. Ja veieu que encara que estigui prohibit, el sol també és groc. Com cada dia. Benvingudes i benvolguts. Deixeu que us donem les gràcies per pensar en nosaltres, els de Lluèrnia, per fer el pregó de la Fira de Sant Nicolau. Hem de reconèixer que aquest honor ens fa una il·lusió especial per diversos motius que ara intentaré desgranar. Lluèrnia va néixer ara fa 6 anys de la mà del Teatre Principal d'Olot, el Pim Pam Pum Foc, dels amics de l'Oàtics i de la il·lusió de molta altra gent que de manera entusiasta volíem crear més que un festival, una festa popular a l'entorn del foc i de la llum. És doncs un festival de carrer que neix del carrer i com la Fira de Sant Nicolau es reconeix pel seu origen popular i participatiu. Així és que amb tota la modèstia del món, perquè davant dels vostres 700 anys d'història, els nostres 6 anys són una mica ridículs, deixeu-nos compartir amb vosaltres aquesta voluntat popular. Un altre element que compartim és l'arrelament a la terra. Un festival de foc i de llum té tot el sentit a la comarca dels volcans. Diuen que fa poc de més de 13.000 anys, només, el cruscat encara cremava i la lava incandescent es barrejava amb l'aigua de les valls construint aquest paisatge meravellós que ens envolta. La greda encara conserva tots els colors del foc i el negre del basalt s'enfila per les parets de les cases dels nostres pobles. Lluèrnia vol recordar-nos això cada any i demana als creadors que hi participen que ens ho il·luminin i que per unes hores ens ajudin a redescobrir aquest nostre espai quotidià amb els ulls de l'art i de la sensibilitat.